Comença la campanya d'estiu especial al Banc de Sang. Les donacions han baixat molt i des del banc fan una crida per animar la gent a donar sang. El banc no tanca durant les vacances i regala un meló a tots els que s'apropin a donar. Hola, molt bona tarda. Parlarem d'aquesta campanya especial d'estiu del Banc de Sang, però també d'altres temes que avancem en titulars. Comencem de seguida. Primer el sumari. Els comerços obren el primer diumenge de rebaixa sense gaire èxit de vendes. Els clients defensen que s'obri en festiu, mentre que els comerciants no en veuen els resultats positius. Aquest diumenge ha acabat la 14a edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei. Per les Pedritxes han passat més de 800 jugadors procedents de diferents clubs d'Espanya i un d'Holanda. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 4a edició del Festival Internacional d'Arpa de Sentmenat. De divendres a diumenge ha reunit artistes d'arreu del món i experts dels diferents gèneres musicals. Des del Banc de Sang asseguren que les donacions estan disminuint cada cop més. Durant aquests primers 6 mesos de l'any hi ha hagut un centenar menys de donants. Per això animen a tothom a passar pel Banc de Sang a Mútua. Els supermercats Condis col·laboren amb ells regalant un meló. El Banc de Sang regala aquest mes de juliol un meló per a cada persona que vingui a donar sang. És la campanya habitual d'estiu que pretén donar un impuls a les donacions en un mes en què molts ja comencen les vacances i no paren per la ciutat. Aquest any és especialment important animar els donants, ja que el balanç de visites al Banc de Sang durant el primer semestre no ha estat gaire bo. Aquest any, malgrat que sí que fem molts esforços perquè vingui la gent i truquem, i intentem doncs, contactar amb grups, o sigui, es fan moltes actuacions d'aquest tipus, la veritat és que ens ha baixat la donació. Respecte a l'any passat portem més de 100 donacions perdudes. Els melons són gentilesa de supermercats Condis, que ja fa anys que col·laboren en la campanya. Fins ara la fruita es recollia al mateix Banc de Sang. Per qüestions higièniques i de logística, aquesta vegada s'haurà d'anar a buscar a Montbal. Del Banc de Sang ja fa anys que ens coneixem i tenim molt bona relació amb el Banc de Sang de Terrassa i ens van demanar col·laboració fa anys. Ara portem diversos anys fent aquesta campanya, que aprofitant el juliol, una mica abans que la gent se'n vagi de vacances, doncs per captar algun donant nou. S'espera que durant aquest mes es reparteixin uns 800 melons. El Banc de Sang no canvia el seu horari durant l'estiu. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre. I marxem ara fins a Sabadell, on les obres de perllongament de la línia dels ferrocarrils de la Generalitat està provocant diferents talls de carrer i canvis en els itineraris dels autobusos. Modificacions de trànsit que han començat avui i duraran 2 setmanes. Restriccions de trànsit a Sabadell són les que a partir d'aquest dilluns estan provocant les obres de perllongament de la línia del Vallès dels ferrocarrils de la Generalitat al voltant de la futura estació de Can Oriac. En concret, els treballs de desviament d'un col·lector requereixen el tancament del carrer Himalaya en el tram comprès entre els carrers Collserola i Vinamala durant un període de 2 setmanes. D'aquesta manera, els vehicles que circulin pel carrer Himalaya podran girar pel carrer Alps o en algun dels anteriors. Per aquest mateix motiu, les parades de les línies urbanes L1, L80 i F3 que hi ha en aquest carrer queden anul·lades temporalment. Els autobusos circularan per als carrers Caucas, Urals i Vinamala. Es té previst que la nova línia perllongada dels ferrocarrils a Sabadell tingui 4,4 quilòmetres i 5 estacions, 4 de les quals seran noves i l'altra és l'actual Sabadell Estació, que serà soterrada i remodelada. Aquestes obres compten amb un pressupost d'uns 430 milions d'euros. Actualment s'està excavant el segon túnel de la perllongació des del Parc del Nord fins a Sabadell Estació i continuen els treballs d'obra civil de les estacions. Pel que fa al túnel, s'han perforat 1,1 quilòmetres dels 2,9 que n'hi havia previstos, que seran complementats amb el tram de 700 metres entre pantalles. Primer diumenge de rebaixes amb vendes fluixes, ja sigui perquè la crisi continua moderant el consum o perquè amb la nova llei d'inici de rebaixes ha despistat el consumidor, el cas és que aquest primer festiu no ha tret gaires clients als establiments terrassencs.
Les opinions són discordants si parla un client o un botiguer. Els primers volen el màxim nombre de dies oberts per comprar quan més els convingui i els venedors destaquen que el primer diumenge de rebaixes que han obert no els ha sortit gaire rentable. Hi ha hagut dos pics de vendes durant el dia, a partir de mig matí fins al migdia i de les 7 de la tarda en endavant. La resta d'hores les botigues estaven força buides i la gent que passejava mirava amb tranquil·litat. No sé fins a quin punt els surt rentable realment els de dalt que estigui oberta la botiga, perquè són moltes hores que paguen festives, llum, aire condicionat, música, que és un dia que realment tampoc és que es facturi res de l'altre món. I no factures, o sigui, no estàs acumulant més facturació, sinó que la facturació es divideix del dissabte i el diumenge. La veritat és que les vendes avui no han sigut massa elevades. És bastant fluixat el dia d'avui. I normalment la gent no sap que obrim. El primer diumenge de rebaixes no sap que obrim. Jo no ho sabia que estava obert, m'ha dit la meva dona i bueno, hem vingut una mica com de casualitat. I, home, aviam, pels que treballen és una mica un rotllo, no? Però és còmode que estigui obert. Em sembla bé que estigui obert el diumenge, perquè hi ha molta gent també que aprofita el diumenge. Sí, perquè entre setmana vas com més amb més presses i el diumenge vas més tranquil·lament. Tot plegat contribueix a incrementar la polèmica sobre si les botigues han d'obrir en diumenge. Aquest any, el fet que no hi hagi hagut un dia clar d'inici de les rebaixes, després que el Tribunal Constitucional dictés que no es pot fixar per llei la data concreta, ha fet que la gent no conegués quin festiu s'obria. A causa d'això o de la crisi, les vendes no han estat gaire positives. Fidi, Eida i Mahmouda, així es diuen tres dels 10 nens i nenes saharauis que passen l'estiu acollits per famílies terrassenques. Tenen 10 i 11 anys i no és la primera vegada que visiten la ciutat. Són les segones o les terceres vacances a Terrassa. Els dos nois i la noia van fer-se una revisió ocular a l'escola d'òptica divendres. Ells i la resta també se sotmetran a revisions mèdiques i dentals. Però també hi haurà lloc per jugar, per fer excursions i per divertir-se en general. El grup va arribar a l'aeroport de Barcelona el passat 3 de juliol i marxaran el proper 3 de setembre. I l'altre? Vale. Millorar la feina de les entitats a través de diferents eines i instruments, com ara el portal xarxanet.org. És el que vol la Generalitat i per això avui ha organitzat una reunió a Sabadell adreçada a tècnics locals de participació del Vallès Occidental i Oriental. Òbviament. El casal Pere IV de Sabadell ha acollit aquest dilluns una reunió de treball adreçada a tècnics locals de participació i de plans comunitaris del Vallès Occidental i del Vallès Oriental. La trobada està marcada en el conjunt de sessions que la Generalitat ha endegat adreçades a professionals amb l'objectiu de difondre recursos pràctics que permetin enfortir les entitats i el teixit associatiu català. El Departament de Benestar Social i Família té l'objectiu de difondre un conjunt d'eines per aconseguir que les associacions siguin més eficients, conscient que les entitats són una peça clau per al desenvolupament dels barris, pobles i ciutats. Els tècnics municipals treballen conjuntament amb les entitats i difonen diversos recursos per ajudar-les i acompanyar-les. A les sessions de treball es fa especial èmfasi en el portal xarxanet.org, impulsat per la Generalitat de Catalunya des de fa 10 anys. És un portal digital que posa a l'abast de les associacions i dels professionals públics que hi interactuen una gran quantitat de notícies, propostes de millora, suggeriments i eines. Durant el curs, el Centre Cultural Andalús de Nueva Cartella ha realitzat diverses activitats, espectacles i sopars, i fins i tot ha canviat de junta. Però aquest any celebren el seu 25è aniversari i, a banda de reunir-se per acomiadar-se per vacances i tancar la temporada, també han volgut celebrar un dinar de germanor. Aquest diumenge s'han reunit tots els membres de la comunitat i de la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa de Terrassa, als Ballots. I com a novetat, han comptat també amb la presència de l'alcalde de Nueva Cartella, Vicente Tàpia. El màxim representant del municipi cordobès ha estat acompanyat a l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i al regidor de Cultura, Amadeu Aguado, que li ha fet d'anfitrions. De Andalucía, por tanto, yo os quiero dar las gracias por todas las acciones que hicieron personas como vosotros, personas que hace 50 que quedaron aquí, ¿no? Que nos viene todo el mundo. No.
Rècord de participació al 14è torneig europeu d'escoles d'hoquei organitzat pel Club Deportiu Terrassa. Més de 800 jugadors han passat aquest cap de setmana per les Pedritxes. Els premis han estat molt repartits. Aquest diumenge ha acabat la 14a edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei, sens dubte la gran festa de l'hoquei de base que cada dos anys organitza el Club Deportiu Terrassa. Per les Pedritxes han passat des de divendres més de 800 jugadors, un nou rècord de participació procedents de diferents clubs d'Espanya i també d'Holanda. La valoració que es fa del torneig és molt positiva. L'objectiu primordial d'aquest torneig és fomentar el hoquei base, el hoquei de les escoles, fomentar l'esport, l'amistat, el fair play. Clar, la participació ha estat molt bona, el desenvolupament del torneig no hem tingut, diguéssim, cap incident a destacar i molt positiva, o sigui, amb ganes de tornar a fer el següent. Des del punt de vista competitiu, els títols han estat molt repartits. El Rimes ha guanyat en categoria prebenjamí, mentre que el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic s'han repartit les victòries amb benjamí. En categoria Alaví, el triomf ha marxat fora de Catalunya, concretament a Madrid i Guecho, ja que els títols han correspost al Pozuelo i al Holaceta. En Alaví femení, el primer lloc ha estat per l'Atlètic. L'Orange Sword, l'únic club estranger participant en aquest torneig, s'ha imposat en infantil masculí, mentre que en femení el títol ha anat a parar a l'equip anfitrió. Finalment, en cadet, la primera posició, tant en categoria masculina com en femenina, ha estat pel Club Deportiu Terrassa. Paral·lelament, als 234 partits s'ha viscut un ambient festiu al llarg de tot el cap de setmana, i és que des de la celebració de la primera edició el 1988, aquest torneig ha viscut una gran evolució i actualment és el referent de l'hoquei formatiu a Europa. El torneig europeu d'escoles d'hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa no s'entendria sense un dels actes estrelles del cap de setmana, la desfilada oficial de tots els participants. Aquesta va tenir lloc dissabte al matí, pel camp de les Pedritxes, en un ambient totalment festiu i familiar, i van desfilar els més de 800 jugadors d'edats compreses entre els 6 i els 16 anys. En la 14a edició del TEC hi ha participat 82 equips de 16 clubs diferents. La gran majoria de Catalunya, però també d'altres comunitats autònomes com Madrid, València, Múrcia, el País Basc, així com l'Orange Joar holandès. La pizza party del dissabte al vespre i el sopar oficial, amb la presència de les principals autoritats d'aquest esport, van completar un gran cap de setmana d'hoquei. I coincidint amb la Festa Major de Sant Pere Nord, s'ha recuperat una de les curses més importants de la ciutat, el Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa. La prova ha estat molt disputada i s'ha decidit en l'esprint final. El guanyador ha estat el terrassenc Jaume Leiva. La Rambla de Francesc Macià ha tornat a acollir després d'11 anys el Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa, acte que aquest any s'emmarcava dins la Festa Major del barri de Sant Pere Nord. Aquest cop, però, aquesta cita atlètica incluïa quatre curses diferents i era solidària, ja que part de la recaptació es destinarà al Banc d'Aliments del Rebost. El plat estrella era, sens dubte, el Critèrium, amb alguns dels millors especialistes en 5.000, 10.000 i mitja marató, com l'agarenc Jaume Leiva o Fernando Rey. La prova ha estat molt disputada, liderada les primeres voltes per Redouan Rouaz, atleta de l'UBAT i Semiraid Boixamane. Ha estat a meitat de cursa quan s'ha format la parella candidata a la victòria. Al final, Leiva s'ha imposat a l'esprint al marroquí Omar Aoufi. En tercera posició ha finalitzat Fernando Rey. La cursa ha sigut molt intensa des del principi i això és perquè hi havia cada meta volant, hi havia un premi, llavors tots buscàvem un incentiu i no ens ho hem posat fàcil. No? Al final pues, he tingut una xispa més de velocitat i he pogut passar per davant de l'Omar, però bé, molt content, guanyar una altra vegada aquí a casa és un gran premi. He disfrutat com mai, crec que la gent també s'ho ha passat de conya i ojalà aquest Critèrium pugui durar per molts anys. En categoria femenina, victòria per Wafa Mani, guanyadora de la passada edició de la cursa Vila Olímpica, i han completat el podi la també marroquina Zor Belayazid i Natàlia Rodríguez, del Club Atlètic Barcelonès. Abans del Critèrium s'ha disputat la cursa popular, una altra d'infantil i una milla amb alguns dels millors atletes que ha tingut Terrassa. En total hi han participat uns 500 corredors.
L'equip cadet de waterpolo del Club d'Acció Terrassa no ha pogut revalidar per tercer any consecutiu el títol de campió d'Espanya. Aquest ha correspost a l'Atlètic Barceloneta, que en la final disputada aquest diumenge a casa seva ha superat el conjunt de Didac Covacho per 2-5. I això que els agarens han dominat els primers minuts i al descans guanyaven per 2-1. Ha estat a la represa quan l'equip mariner ha demostrat la seva fortalesa en defensa, ja que el natació ha estat incapaç de fer cap gol. El parcial de 0-4 ha estat definitiu. La medalla de bronze ha estat pel canoe. Precisament Alejandro Bustos, del canoe, ha estat escollit millor jugador, Miquel Linares millor porter, mentre que el guardó al màxim golejador del torneig ha estat per David Carrasco, del Rubí. I no marxem del Club d'Acció Terrassa perquè l'entitat ha celebrat aquest dissabte una jornada de portes obertes. Feia 5 anys que no en feia cap. Tothom que s'hi ha apropat ha pogut gaudir de diferents activitats, com ara masterclass, tallers infantils o una gincama familiar. I qui s'ha donat d'alta ha tingut la matrícula gratuïta. El Club Natació Terrassa ha obert les instal·lacions a tota la ciutadania aquest dissabte durant 12 hores, en les quals s'han organitzat diverses activitats per a totes les edats. A 11:15 del matí han començat els tallers infantils, on podien jugar els nens mentre els pares participaven de la masterclass de fer un venat a la pista poliesportiva. Una hora després s'ha fet una exhibició de la mateixa disciplina a càrrec dels socis més entrenats i després s'ha continuat amb una masterclass de body combat. A la tarda, pares i fills han participat d'una gincama familiar i a la nit han pogut gaudir d'un espectacle musical i una degustació de rom cremat per acabar un dia molt complet. Durant tot el dia també s'han ofert visites per totes les instal·lacions del club per donar-les a conèixer als futurs socis. De fet, només aquest dissabte les persones que es donaven d'alta gaudien de matrícula gratuïta, una promoció que pretenia captar més gent. Volem explicar el que som capaços de fer, la gran varietat d'activitats que tenim, d'escoles, activitats lúdiques, esportives. Avui que ho deu veure, tenim un campionat de Catalunya amb un bon resultat per nosaltres i això volem explicar-ho i ensenyar-ho, que la gent vegi el que som i que vegin que és un club familiar, un club on pot venir la família perquè hi ha espai i activitats per tothom. La coincidència amb una important cita esportiva ha servit per vendre la vessant professional del club i alhora com a reclam. A més, també s'han instal·lat parades de productes artesans i una mostra de bicicletes elèctriques que es podien provar. Feia més de 5 anys que no se celebrava una jornada de portes obertes al Club Natació Terrassa i l'última vegada que ho va fer coincidia amb el 75è aniversari del club. Sentmenat ha acollit aquest cap de setmana la quarta edició del Festival Internacional d'ARPA, un certamen que feia 3 anys que no se celebrava. Artistes d'arreu d'Europa s'han donat cita a la població vallesana per oferir diversos concerts gratuïts. L'instrument de corda premuda més antic del món ha tornat a sonar als jardins de Cal Milionari a Sentmenat després de 3 anys de silenci. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la quarta edició del Festival Internacional d'ARPA de Sentmenat, una cita única a Catalunya i pionera a tota la península que no se celebrava des del 2010. De divendres a diumenge ha reunit artistes provenients d'Alemanya, Gal·les, França, Bretanya, Itàlia, Rússia, Múrcia i Catalunya, experts en ARPA des dels diferents gèneres musicals. A les 12 del migdia, a les 8 del vespre i les 10 de la nit han tingut lloc els diferents concerts repartits en 2 escenaris. La música ha estat acompanyada per la vegetació del jardí modernista i renaixentista de Cal Milionari, una finca situada al casc antic del poble, que és la seu fixa del festival. L'entrada ha estat lliure i gratuïta per a tots els concerts. El Festival d'ARPA de Sentmenat té el prestigi d'incloure's en l'exclusiu grup de festivals dedicats a aquest instrument, com el d'Edimburg, a Escòcia, el de Lake Constance, a Suïssa, o el de Dinan, a la Bretanya. Aquest cap de setmana, dins el cicle Som Estiu, organitzat per l'Ajuntament, s'ha celebrat un petit festival de màgia. La Societat Coral Els Amics, al carrer Pantà i la Seu d'Ègara han estat els escenaris per on han passat els trucs de Judit Fuster, Glòria Roig, Màgic Sergio i Teia Moner. Aquesta darrera va visitar ahir diumenge la Societat Coral Els Amics amb l'espectacle Galaxies. Moner també va actuar dissabte amb Minimal Màgic, un muntatge que combinava màgia i patrimoni. Una mica de la vida. Mira, m'agradaria saber. Diu que avui li va presentar una sol·licitud. Després li va fer una prova física.
Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials, Facebook, sobretot Twitter. Gràcies per la seva atenció un dia més i que acabin de passar una bona tarda. Ens veiem demà a la mateixa hora.